El secret professional dels periodistes que serveix per garantir l'anonimat de les seves fonts és, segons els experts en dret constitucional, la base de la llibertat d'informació i per la qual cosa també de la llibertat d'expressió. Drets fonamentals protegits per la Constitució i pel Conveni Europeu per la Protecció dels Drets Humans. El Tribunal Europeu de Drets Humans ens diu no heu de perseguir el periodista. El que heu d'intentar és millorar els sistemes que té l'Estat perquè les filtracions no se produeixin. Però una vegada produïda la filtració vol dir que el sistema no funciona. Després de la llarga jornada viscuda ahir amb dos mitjans de comunicació, les redaccions de Diario de Mallorca i de l'Agència de Notícies Europa Press han iniciat el dia amb normalitat. A la seu del diari s'ha esperat al llarg del dematí el retorn dels policies amb un ordre judicial que finalment no s'ha produït. Des de la direcció, però, han anunciat accions legals. Interposarem una querella per vulneració de drets fonamentals per intentar que aquesta protecció, aquest secret de les fonts continuï vigent. Que nosotros obviamente nos vamos a personar para proteger tanto a la redactora como a nuestras fuentes. Des de l'Associació de Periodistes de les Illes i també el Sindicat de Periodistes consideren aquests atacs a la llibertat de premsa com un atac sense precedents a les Illes. Consideramos que es una medida coercitiva que al final parece que lo que quiere es amordazar al periodista para que no se atreva a publicar nada porque tenga miedo en tener consecuencias judiciales. Des de l'Associació de Periodistes de les Illes i també el Sindicat de Periodistes consideren aquests atacs a la llibertat de premsa com un atac sense precedents a les Illes. L'origen d'aquesta nova passa del jutge Miquel Florit és una querella presentada per les defenses de Bartomeu Cursac i la seva mà dreta, Bartomeu Esbert, per un presumpte delicte de descobriment de secrets. Aquesta nova peça s'obria arran de la publicació d'un informe del grup de blanqueig de capitals de la Policia Nacional en el qual acusava el grup Cursac de defraudar més de 50 milions a Hisenda. L'informe va arribar a mans de periodistes de l'Agència de Notícies Europa Press, del Diari de Mallorca i altres mitjans també publicaren la informació. A l'informe, els agents proposaven detenir de nou Cursac, que havia sortit en llibertat provisional el mes d'abril després de pagar 1 milió d'euros de fiança, i altres de 7 persones més de grup d'oci. El jutge Florit encarregà un altre informe a l'Agència Tributària per corroborar les dades aportades per policia, un informe fet públic fa uns dies que desmuntava la tesi del grup de blanqueig i amb el qual Miquel Florit va arxivar la investigació per delicte fiscal contra Cursac i ho limitava a delicte comptable. Miquel Florit assumia el cas Cursac després que l'audiència apartàs el jutge Manuel Penalba, que fins aquell moment ho havia investigat, per manca d'aparença d'imparcialitat. Tant el jutge Penalba com el fiscal Miguel Ángel Subirán han estat objectiu de pressions per part d'advocats i ciutadans durant la investigació d'aquesta causa, per la qual s'han convocat mobilitzacions i manifestacions al carrer per criticar la seva feina.